Carme Masclans i sastre. Vaig néixer l'any 1940. Soc la gran de 3 germans. Vaig anar a col·legi a les Carmelites fins als 15 anys. I després ja em vaig posar a treballar a la botiga. I sempre he treballat a la botiga, ajudant a la meva mare i aprenent molt d'ella, fins que em vaig casar, l'any 61, i la meva experiència només és comercial i de la botiga, de tracte amb els clients i continuar el que la meva mare havia començat i els meus pares havien començat. Doncs res, Carme, què tal? Com estàs? Bé, molt bé. Doncs bueno, una miqueta l'idea és tenir una conversa, que ens expliquis això, els teus records de Sabadell, com tu recordes la ciutat, de quan eres jove, i això, no? Vas néixer aquí a Sabadell? Sí, al carrer Escola Industrial, on és ara la botiga de Cal Cellers. Exacte, jo sempre confonc això, Escola Industrial és el que va Des de la plaça del Pipí al Mercat. Exacte. És un carrer curt, perquè hi havia hagut l'escola industrial, on hi ha ara la caixa, Sí, la fundació antiga. La fundació, Caixa això Sabadell, mateix. no? Que abans havia estat la biblioteca. Sí, doncs aquest tros és el carrer Escola Industrial, perquè l'escola industrial eren allà. Per aquell carrer passaven tots els estudiants i els nois que anaven a estudiar sortint de treballar, que anaven a fer la teoria dels teixits i tot això. Vull dir, era un carrer que hi passava molt jovent en aquell carrer. I molt cèntric, no? Molt cèntric, sí, molt cèntric. Molt a la vora del mercat, tenia molta vida. És que al mercat hi anava molta gent, perquè ara hi ha moltes àrees i molts supermercats i la gent de l'extraradi de Sabadell, que no són del centre, poden comprar a tot arreu, però abans no, o sigui, es havien de desplaçar al centre per anar al mercat. O sigui que hi havia molta afluència de públic i molta gent. Era un carrer de pas continu. I tu neixes a casa? Jo neixo a casa, sí, després de la guerra. Els meus pares, quan es van casar de seguida després de la guerra, i jo vaig néixer allà, a casa. Perquè jo tinc entès que, esclar, es preferia sempre, els pares preferien que nasquessis, néixer a casa, que els fills naixessin. Bueno, és el que es feia a aquella època. El que passa que el meu naixement va ser una mica difícil, em penso, per la meva mare, i el meu pare li va semblar que si tenia un altre fill no naixeria a casa per no passar aquell moment difícil a casa, perquè al final va acabar venint el metge i tot plegat, però bueno, o sigui, el meu germà ja no va néixer a casa. Tu que ets la gran? Jo sóc la gran, sí. Sí, 4. 4. No, 3. 3? Perdó, 3. 3 germans. La gran. Sí. I, esclar, perquè aquella època d'hospitals que hi havia a Sabadell. Bueno, la clínica del doctor Pareja, al carrer de la Indústria, És veritat. que feia cantó, allà va néixer el meu germà, que ens portem 3 anys i mig. O sigui, al cap de 3 anys i mig que va néixer el meu germà ja va néixer a la clínica del doctor Pareja. I tant, era molt conegut el doctor Pareja. Sí. Que estava allà, Al carrer Indústria. Al carrer Indústria, a prop del que és ara l'arxiu. Sí. L'arxiu municipal. Sí. I para de comptar, no? Perquè, bueno, hi havia després els caliptus, no? També hi havia... Sí, els caliptus també, hi havia les monges de la Casa Caritat, diguéssim, aquelles monges, sí, els caliptus. I llavors la Mútua dels Amos... La Mútua dels Amos, al carrer La Creueta. La meva germana ja va néixer a la Mútua dels Amos, del carrer de la Creueta. Sí, que amb ell ens portem 10 anys i llavors ja va néixer allà, sí. I esclar, es naixia amb comadrona. Sí, la Teresa. La meva comadrona va ser la Teresa, que era una senyora que enraonava molt, era molt xerraire, i li deien la Teresa muda, com a... La Teresa muda perquè de tant que enraonava. Sí, perquè era una senyora d'aquelles que anava enraonant i explicava moltes coses, i com que
Després del pare encara venia uns quants dies a casa a ajudar a vestir la criatura, a ajudar la mare i tot això. I era una senyora molt oberta i molt xerraire, i jo recordo que la meva mare sempre deia: mira, la Teresa muda, per de tant que enraonava. Déu-n'hi-do, no? Sí. I llavors ja vas anar a col·legi? Bueno, jo vaig anar a les Carmelites, sí, sempre, allà al carrer Garcilaso. La meva mare ja hi havia anat i li va fer il·lusió que jo també hi anés, i bueno, vam començar a anar a les Carmelites amb les monges i ja està. I anaves això de petita, que t'acompanyaven? Sí, sempre em havien acompanyat i em venien a buscar. No vaig anar sola fins ben bé que no vaig tenir 10 anys ben bons o 11, perquè no ens deixaven anar sols, no, em venien a buscar i em venien a acompanyar, sempre, sí. Clar, era aquesta època, no?, que ara intentem retratar una miqueta, aquesta Sí, època dels sí, anys sí, 40, sí. els pares tenien la botiga, ja tenien... Sí, la meva mare, més que res, la meva mare quan es va casar, la botiga ja era del meu avi, com si diguéssim, de Cal Masclans, però era una botiga que tenia un aire, o sigui, la cistelleria sempre ha sigut una botiga com senzilla, no? Coses d'espart, cabassos, tot això. Llavors la meva mare, quan es va casar i va entrar de jove a aquesta casa, li va donar un aire nou, perquè la mama havia treballat sempre amb roba, o sigui, havia sigut dependenta de botiga de roba. Coneixia molt els teixits i ho coneixia molt bé. Aquí a Sabadell, també? Sí, a Cala Llorenceta, sí. A Cal Millan, al carrer Sant Feliu, al carrer Sant Feliu, no? No, espera, no recordo. Sí, el nom, sí. No, al carrer de Correus, al carrer Sant Francesc. Exacte, sí. Al carrer Sant Francesc, allà. Allà havia treballat la meva mare des que va sortir de col·legi fins que es va casar. Llavors, quan es va casar, doncs, esclar, ella de la roba i en sabia molt. A més, la mama sabia de cosir, i quan a la cistelleria, jo penso que a la botiga li va donar un aire completament nou, perquè va començar a forrar i a cosir tot el que eren les canestilles, els moisesos dels nens petits, les canestilles, cosa que el meu avi no feia. I clar, va donar una visió i un aire nou completament a la botiga. Va començar a forrar els cistells d'anar a comprar i bueno, no sé, entre que era després de la guerra, que la gent tenia ganes de moltes coses, doncs jo penso que va ser una dona en aquest sentit innovadora i va donar un aire completament diferent i nou a la cistelleria clàssica que tenia el meu avi. Perquè el meu pare, tot i que sabia fer cistells perquè el meu avi va voler que n'aprengués, però ell es va dedicar sempre al textil. Com es deia la mare? Maria Sastre. Maria. Maria, sí. Sí, sí. Perquè això explica'ns una miqueta que, esclar, té una llarga nissaga, no?, unes plans d'això de botiga, de cistelleria. Sí. Va començar això que deies l'avi. L'avi, sí. L'avi, quan es va casar, va venir a viure aquí. Ells són de Caldes, els avis. Van venir a viure aquí a Sabadell perquè hi havia tota la cosa textil i els va semblar que aquí hi havia més vida i que podrien anar més bé. El negoci era més pròsper. I van venir a viure aquí a Sabadell, es van casar i van venir a viure aquí a Sabadell. Van viure al carrer de la Rosa, perquè abans el mercat el feien a la plaça Vella. Exacte. I si us hi fixeu, els cistellers, si mireu els pobles, els cistellers, a la vora d'un mercat sempre hi ha un cisteller. O sigui, una cistelleria buscava posar-se a vora d'un mercat. Per què? Pels pagesos, pels coves, pels cistells, les paneres del peix. Ara no s'hi posa, però abans hi havia unes paneres rodones que es posava el peix sobre, saps? O sigui, a les parades. Jo del peix me'n recordo. Ah, veus? Me'n recordo que anàvem a Tarragona, sí, i hi havia com unes grosses. Clar, és que la cistelleria, hi ha molts oficis que hi entrava a la cistelleria. Aviam, fem un tall, això, explica'ns, això de la cistelleria què és? Aviam, què és la cistelleria? Què es fa? Això dels cistells... A veure, els cistells, els coves, la panera del peix,
per exemple, pel textil, la canastra de les mostres del fil, els coves de triar drap, no sé, moltes coses hi entra la cistelleria. I tot això ho feia el pare, bueno, l'avi... L'avi era cisteller i es va especialitzar en totes les fàbriques textils d'aquí a Sabadell, que hi havia unes canastres grosses que rentaven la llana, que costaven molt de fer, i l'avi es va especialitzar en aquestes canastres de rentar la llana. Bueno, és això, el que va fer el meu avi, venir aquí per la cistelleria, però la botiga es va posar al carrer de la Rosa perquè hi havia el mercat allà a la vora. Estava a tocar. Quan van fer el mercat nou, el mercat que hi ha ara, llavors vam passar al carrer Escola Industrial perquè era més a la vora del mercat. I el número 15, que és on ara hi ha Cal Cellers, que és allà on jo vaig néixer. Però la botiga es va fer petita, i l'empenta que hi va donar la meva mare va ser molta, i llavors van poder comprar les cases del davant, que hi havia cases d'aquestes petitones angleses, i van poder comprar aquestes cases i van fer la botiga que hi havia hagut sempre, que ha sigut molts anys, i la que recorda potser més gent aquí a Sabadell, que penso que vam ser molts anys una botiga de referència. Sí, les poques, perquè éreu més, hi havia més botigues de cistelleria? Sí, hi havia a Cal Ventura, de la via Massaguer, Cal Ventura, sí, i també, sí. Bueno, és que dintre de la cistelleria hi ha l'esparter. L'esparter, exacte. És l'esparter i el cisteller, o sigui, la cistelleria i l'esparteria. Però el de l'espart és més l'espart, les escombres, els fregalls, els ventalls que es feien servir, els ventalls per ventar el foc, saps? Sí, això mateix. Però la cistelleria ja és més del vímet, no és tant de l'espart. Això, les escombres, per exemple, que és la canya, i la palla de sota és la palla del margalló. El margalló, la palma de l'escombra és palma de margalló. Ah, caram. Sí. I deies que tot això es posava sempre al costat del mercat, no? Sí, les cistelleries, no sé, ara jo penso, per exemple, no sé, a Barcelona hi havia el López, per exemple, que també estava al costat del mercat del Ninot. O sigui, era un ofici que anava molt a la vora dels mercats. Clar, perquè estem parlant, en aquest cas concret, que ens expliques tu, estem parlant dels anys 40. Sí. Clar, encara no hi havia l'ús massificat del plàstic. No. Mira, jo recordo, que és bo per això, perquè venien els pagesos, ara és que venen pocs pagesos, però és que venien pagesos de tota la comarca. De Caldes en venien molt, Molts, esclar, i de Molins de Rei, i molts, i de Castellbisbal havien vingut pagesos també de Castellbisbal. Molts pagesos venien. Clar, jo recordo el mercat, és que a més venien amb carro i cavall, no venien amb cotxe. Ja m'explica'ns això ja quan estaven allà... Això jo recordo, mira, jo quan ja vivíem a davant de casa, o sigui, al carrer Escola Industrial número 8. Quants anys tenies aquella època? Aquella època jo ja tenia 10 anys. 10 anys. 10 anys. Des de la meva habitació, que jo dormia al cantó del carrer Calderón, el carrer Calderón estava adoquinat. Venien els pagesos i els carros que venien des de la carretera de la Salut, tot el carrer de la Salut, tota la plaça de l'Àngel, tot el carrer Les Valls, i passaven per davant de casa amb els carrers adoquinats, i les rodes feien un soroll, i recordo, encara el tinc ara present, el soroll del trip-trap dels cavalls i el rodar de la roda del carro, el croc-croc que feia amb els adoquins. Saps el que vull dir-te? I això, clar, vull dir, és un record que tinc molt viu, de sentir, d'estar al llit i de sentir, mira,
a les 6 del matí ja començaven a passar els carros i els cavalls que anaven dels pagesos que anaven a vendre. Després, més endavant, ja van venir amb cotxe i ja va ser diferent. Però jo recordo molt a l'època que la gent anava amb cavall i carro. Sobretot els pagesos que venien a vendre al mercat. I devien venir sobretot els dissabtes, no? El dissabte, sí, el dissabte i el divendres, sí, bueno, el dissabte més que res. Perquè és que es venia... O sigui, ara no trobaries un pollastre viu o bé un conill viu, però és que portaven l'aviram, la portaven viva. I això com ho recordes? Tu hi anaves a plaça? Amb la meva mare sí. I com era? Com recordes? La meva mare sempre havia anat a plaça molt d'hora, a primera hora, i jo l'havia anat a ajudar bastant perquè m'agradava anar a plaça. I em feia gràcia la meva mare perquè em deia, mira, ara anirem aquí, que aquesta gent tenen un raïm, ja ho veuràs, que és boníssim. Però llavors deia, mira, però aquella senyora d'allà té unes pomes que ja veuràs que t'agradaran. I anàvem a buscar el raïm d'aquest pagès, les pomes de l'altre pagès, o saps el que vull dir? O aquesta gent que venen de Caldes, doncs a l'època de les cireres tenien unes cireres fantàstiques i anàvem a buscar les cireres de Caldes perquè doncs, l'avi també era de Caldes i les cireres de Caldes eren bones. Molta fama, Sí, la mama feia això, saps? Jo encara ho faig fent ara, també segons què ho compro aquí, segons què ho compro allà, perquè m'agrada. I això els pagesos es posaven fora? Sí, però és que al mercat... Al mercat, estem parlant del mercat. Al mercat, ara en queden, n'hi venen pocs, però estava tot el mercat, tot de pagesos, tot. I hi havia els que tocaven a la paret i els que es posaven d'esquena al carrer, saps el que vull dir? O sigui, hi havia dues files, els que donaven a la paret, arrambats a la paret, i a davant hi havia una altra fila de pagesos. Com un passadís. Com un passadís. Clar, perquè el mercat no era zona peatonal. Sinó No, tot hi havia la cera, amb llambordes, bueno, molts adoquins, sí. Sí. Però molts pagesos. Molts, ja et dic, els que arrambats a la paret i una altra fila davant. I n'hi havia molts que això portaven uns cistells grossos que la meitat del cistell, no sé si ho has vist mai, és de filat. Sí. I l'altra meitat s'aixecava la tapa i per poder posar els pollastres, els conills, però vius a dintre. I el filat perquè respiressin i perquè un cistell de conills, que en dèiem. I això es comprava, encara es comprava? Sí, i tant, esclar. Sí, es matava a casa. No tothom, però molta gent, sí. No devia ser fresc, no? No, perquè, escolta, el diumenge passava un senyor, un home, jo el recordo, que amb un sac i cridava pel carrer, hi ha cap pell de conill. I la gent que havien matat el conill anaven al carrer i aquell senyor els comprava, els donava res, molt poc, però la pell del conill l'aprofitaven. La pell del conill l'aprofitaven. I aquest senyor passava els diumenges. I passava pel carrer i deia això. I passava caminant, hi ha cap pell de conill, i tornava més endavant, hi ha cap pell de conill, i el que tenia una pell de conill baixava i li donaven el que sigui. Que la pell es creia tota sencera? Tota sencera. Clar. S'escorxava el conill. I hi havia escorxadors a cada casa, cada escorçó que Déu-n'hi-do. Sí. Això jo ho recordo dels primers 8 anys, després ja no me'n recordo d'això, però jo recordo estar a casa a Cal Cellers, encara o sigui a Moniara, i des de l'habitació allò despertar-te i pensar, mira, és diumenge, perquè passava el diumenge aquest senyor, aquesta persona. El dissabte els carros i el diumenge el dels conills. Els conills. I això, aquesta època, esclar, això devien ser els anys 40? Això són entre... 40 no me'n deurien raudar. No, els 50 ja no, O sigui, això són els primers 5 o 6 anys després de la guerra. I recordes tot aquest temps? Hi havia molta misèria, es veia en general a Sabadell? A veure, jo
En general, En general, jo d'aquesta edat que devia tenir 6, 7, 8 anys, no en soc conscient de la misèria perquè jo no la vaig tenir. Sí que jo recordo els autobusos plens, que la gent anaven com penjats en l'autobús, i la gent que venien a comprar en el mercat eren gent de Can Uriach, de Campoamor, saps? Perquè no tenien, en el barri no hi havia mercat. I venien i anaven carregadíssims, i això sí que veia. Tinc la visió de la gent que anava carregats amb cistells i cabassos i el conill viu, i a vegades havien d'aixecar el cap perquè si feien així el conill li tocava el cap a terra i veies el conill. Sí. Però això són els primers... les primeres imatges. Després, més endavant, ja no. Jo penso que als anys 50 això ja va anar canviant. Miqueta en miqueta va anar canviant, sí. I llavors, quan vam passar a l'altre cantó del carrer Escola Industrial, aquella botiga era molt gran, molt diferent, tenia sortida al carrer de darrere, vull dir, vam poder fer moltes més coses. Sobretot, jo sempre recordo molt la meva mare, que era l'ànima d'aquella botiga, que la Maria, quan va començar a forrar sobretot els cabassos, o sigui els bressols de la canalla, dels nens petits, dels nadons, ho tallava tot ella, ho dibuixava tot ella, perquè es feien dibuixos, es feien aplicats. De seguida va buscar algú que vingués a cosir, ja teníem 3 i 4 noies cosint a casa, ho fèiem tot a casa, vull dir, però la mama ho tallava tot, ho preparava tot, i bueno, jo considero que la meva mare va ser una persona que a la botiga hi va donar un aire molt diferent, i no sé... Et va fer agafar el gust per la botiga? Sí. A més tenia molt bon caràcter, era una persona que tenia un caràcter, molt bon caràcter. Després a Sabadell, especialitzats en coses de criatura, no n'hi havia, érem nosaltres i la Rosina de la Rambla. Sí, la Rosina. Però la Rosina era més de puntes i de coses més de lenceria, com si diguéssim. Era el començament de la Rambla? Bueno, no, a la vora del carrer Jardí. Sí, carrer Bèlgica. Al carrer Bèlgica, sí. Sí, perquè que dius això, com recordes Sabadell, això, els carrers? Hi havia l'Escola Industrial, després el carrer Manresa, tot això? El carrer Manresa, la Rambla, el carrer de Gràcia, les botigues, el passeig, És que les botigues... Quines botigues? Va, aviam, quines botigues recordes? Jo és que penso que, esclar, és que és tan diferent ara, però les persones, com que la botiga era teva, o sigui, cada botiga tenia la personalitat de la... Jo me'n recordo, per exemple, del Maçons. El Mesclans, sí, home. Maçons. Maçons, sí, perdó. El Maçons. Mesclans sou vosaltres, sí. Sorties de casa i... Calamanena. Clar, sí. Calamanena. Això encara és més antic. Però, esclar, tenia la categoria i l'estil del Ricard Maçons, saps el que vull dir? El Sauquet, un altre. Totes eren diferents. La perfumeria Soleil, del carrer de Gràcia. Aquella senyora, que era tan agradable. Els aparadors que feia, a vegades sorties de casa i deies anem a mirar l'aparador de Cal Soleil, a veure, perquè, esclar, canviaven els aparadors, ho feien, no sé, és que donava gust sortir. Bueno, i la Via Massaguer, també hi havia l'Aventura, clar. Quins més recordes de la Via Massaguer, així, l'Aventura? La Via Massaguer, l'Aventura, i després hi havia hagut, més amunt hi havia hagut una casa que em sembla que també... Bueno, no, hi havia... Ara no em sortirà el nom. El Pous. El Pous. Però veus, el Pous estava més especialitzat en persianes i... saps? Perquè dintre de la cistelleria també hi entra les cortines i les persianes. El Pous també tenia cistelleria, però era més esparter que cisteller. Clar. I, o sigui, que enamoraven les botigues, Sabadell, hi havia molta vida. Molta vida. I els telers, no? El soroll dels telers, també això ho recordo. El soroll dels telers. Mira, temps enrere, al Museu del carrer Sant Antoni, van posar un teler
i el van engegar. I jo és que em vaig emocionar, perquè és que aquell soroll dels telers era tan maco. Clar, és que això, esclar, als anys 40, 50, 60, però això inclús fins als anys 80, del segle passat, Sí, encara sí. hi quedaven telers, Sí, però llavors potser ja no... Perquè és que les cases tenien un teler, aquestes cases angleses que al final hi havia el cobert. Exacte, el cobert. La il·lusió de la gent era tenir un teler al cobert i donaven feina a fer fora de la fàbrica. Donava també molta vida perquè les cosidores de peces i escotiar. Escotiar normalment es feia sempre a les cases. I de triar totes les pallofetes, tots els fils gruixuts, amb unes pinces, es posaven la roba plana i anaven repassant totes les imperfeccions, si hi havia algun nus, l'hauríem de els escarbats, que deien. Els escarbats. Bueno, l'escarbat ja era un sorgit, Era el sorgit. L'escarbat ja era el sorgit, allò ja era més gros. Això ho feien les cosidores de peces. Sí. O sigui que tu has agafat això que deies dels pagesos, però hi havia tots els carros que venien els pagesos, Sí. però també les peces i tot el transport, majoritàriament es feia amb carro, no? Tot, sí. Bueno, jo recordo l'estació al final del carrer Indústria, Sí. l'estació del tren del nord, que dèiem, Sí, de la Renfe, de la ara, Renfe, sí, sí. ara. Sempre hi havia 4 o 5 o 6 tartanes aturades en la cera d'això, perquè feien de taxi, o sigui, no hi havia taxis, i era una tartana amb un cavall. Recordem això, que una tartana era un cotxe així més de senyor amb un cavall, no? Concretament, el senyor que teníem a casa d'operari de cistella, que el meu avi li havia ensenyat de fer cistells i va estar tota la vida treballant a casa, va tenir 2 fills, bessons, i ens van convidar a bateig. I el bateig, jo recordo haver anat a bateig dels fills del Pepito amb tartana, que és la vegada que em va fer molta gràcia, perquè jo que devia tenir potser 8 o 10 anys, jo no crec que tingués 8 anys. I bueno, que sí, que anirem a bateig, que ens han convidat, i doncs mira, amb tartana vam anar a bateig. Fins a l'església i després cap a casa seva, que vam fer el berenar i això. I això com recordes? Si ara fessis un recorregut des de casa, si es passessis, tiressis, anessis carrer Escola Industrial amunt? Escola Industrial amunt? Cap als anys 40-50, com que recordes? Cap al carrer Les Valls, per exemple? Per exemple, recordes? Recordo Cal Díez. Què era Cal Díez? Aviam, explica'ns una miqueta, els que ens escolten. Bueno, a Cal Díez, els avis Díez eren cerers, venien cera. Cera de les espelmes? De les espelmes, perquè és que hi havia les processons i les esglésies es venien molts ciris. I a Cal Díez, els avis Díez eren cerers. I llavors el domingo ja hi va donar una traire nou i van anar al carrer Les Valls, perquè ells estaven a la cantonada de la plaça de l'Àngel. O sigui, el Díez estava al començament cantonada plaça de l'Àngel. Plaça de l'Àngel, sí. Carrer Les Valls, cantonada plaça de l'Àngel. Hi havia Cal Díez, que eren cerers. Cerers. Venien molts ciris, i mel, i espelmes, perquè també quan no hi havia llum s'encenien espelmes, perquè després de la guerra hi va haver restriccions i es havien d'encendre alguna espelma. O sigui, i llavors ja... Bueno, ells estaven en el lloc que hi ha ara la rellotgeria aquesta, la joieria Luxor. Sí, que fa cantonada. Que fa cantonada. Allà era Cal Díez. I llavors ja van comprar-ho, van tenir aquell edifici del carrer Les Valls. Una miqueta més avall. Sí, que feia cantonada al carrer Jesús, sí. Que tenien aparadors pel carrer Jesús i la botiga per allà i que van vendre ja, a més, ja va treure la cera i va posar-hi formatges. I pernils, i embotits, fruits secs, nous, avellanes... Te'n recordes d'això? Sí, va ser més posterior. Sí, però bueno, tots els anys 60 i 50, sí, Tots els 50 i 60. Sí.
I cera s'utilitzava molt, els ciris, tot això. Sí, bueno, és que després de la guerra vull dir, hi havia, o sigui, l'Església, la gent creia, eren creients, o si no ho eren, doncs es havia de creure. I hi havia la processó del divendres sant, la processó de Corpus, hi havia moltes coses, la gent anava a la processó i portaven els ciris, i era un dia. Això, fem una pausa. Això tu tens record de les processons? Sí, totalment. Les processons? Però recordes per on passava, per quins carrers, això més o menys? Sí, es feia tota la Setmana Santa, no? No, només el divendres sant. Divendres sant només? Sí, bueno, hi havia una processó el divendres, el dissabte, el divendres al matí, que en dèiem... Sí, però aquesta, bueno, jo no hi havia anat tant, però la del divendres sant... Al vespre aquella hi anaven les autoritats, vull dir, sortia tothom d'aquella processó, i tant. I per Corpus, per exemple, també anaven els nens de la comunió, davant, però esclar, tothom anava amb un ciri. Clar, llavors tots som els ciris de Caldies, no? Quasi, els principals, no? Sí, sí. Processons, Corpus... Són oficis que s'han acabat, Clar, perquè ara hi ha moltes esglésies i hi ha aquestes espelmes que són elèctriques, no? Que pràcticament no s'utilitza, no? No s'utilitza. I llavors estàvem això, anant amunt, Caldies, que feia cantonada, i llavors allà hi havia la plaça de l'Àngel. La plaça de l'Àngel. Què et recordes? Recordo les castanyeres, la castanyera de la plaça de l'Àngel. Per Tots Sants hi havia una àvia que vivia al carrer Sant Antoni, precisament, l'Amàlia, es deia Amàlia. Posava la paradeta allà. I el meu avi li guardava les canyes, els trossos de les canyes per encendre el foc de les castanyes, de la castanyera. Sí, perquè l'avi tenia el taller al carrer Sant Antoni. Val, perquè el cistells i tot. Sí, o sigui, l'avi quan es va casar el meu pare, es va quedar ell al carrer Sant Antoni amb el taller que tenien allà, fent la feina més industrial, més el de les fàbriques. I llavors la botiga va ser més que la portava la meva mare i era més... no hi havia tantes coses de canastres grosses o... saps? L'avi es va quedar amb la cosa més de les fàbriques més industrial i la mama es va... bueno, vosaltres vagi a l'altra part, a la botiga més decorativa, per dir alguna cosa, més així. Llavors, a Sabadell, com que hi havia poques cases que fessin el de les canestilles dels nens petits i dels Quan dius canestilles dels nens petits, què vols dir? Vull dir el bressol, el cabàs. Sí. El cabàs. Vull explicar-ho perquè ens ve... Sí, i llavors, esclar, la gent venia, però venia tothom, és que venien totes les senyores a encarregar el cabàs, la mama els ensenyava la roba, vam començar tenint roba per poder ensenyar els dibuixos, els colors, i fem-lo així o fem-lo aixà, saps què vull dir? I esclar, això ens va donar també una altra obertura a la roba, també. Llavors, després de la guerra, el meu pare, com que estava posat dintre del textil, tot i que era... vam vendre molts de roba per fer dels llençols, per fer llençols. En el fons de la botiga hi havia un racó que allà teníem peces de llençols. I llavors a casa meva van fer una fitxa que hi havia 52 caselles, 52 setmanes que té l'any, i els deixàvem endur a la gent la roba dels llençols, pagant cada setmana el que poguessin. O sigui, que vinguessin cada setmana a donar, no sé, 5 pessetes, 10 pessetes, però en canvi els hi deixàvem endur el llençol, saps? I teníem un fitxer gros de bastanta gent, els fabricants no i la gent d'un nivell no, però aquesta gent treballadora de les fàbriques, que aquesta gent podien venir i compraven els metros de llençol que se'ls feien ells, se l'enduien, però venien cada setmana
a donar, i esclar, de seguida veia si una setmana no havien vingut o si es havien retrasat. Sí que teníem el carrer i el número i on vivien, però la gent complia, perquè és que després de la guerra hi havia gent que els faltaven moltes coses, sobretot un nivell de gent, els treballadors. I això va durar bastants anys, Això va durar ben bé, jo recordo això, que venien, aquí només, buscàvem la fitxa, doncs miri, apunti 10 pessetes, i apuntàvem 10 pessetes a la fitxa, saps? I llavors a vegades et deien, ai, no em queda gaire, però que em podrien dur un altre llençol, que això que ara em faria falta. Mirava si no li quedava, bueno, va, doncs sí, emporti-se-la, i tornaves a donar, i tornàvem, sempre vam tenir, a casa meva hi ha una capsa i un fitxer, que era el fitxer de la roba aquesta. Els llençols, oi? Dels llençols. Clar que eren uns llençols de cotó 100%. De cotó 100%. Ja sí que era bon gènere, no? Sí. Però és que venia gent que ho necessitava, Però venien, No recordo de dir, que aquest no ha pagat, no. Saps què vull dir? O sigui, ho agraïen la gent. Això és una de les coses que crec que es feia a part dels llençols, també, que es compraven tovalloles, es comprava molta roba. Sí, bueno, a casa tovalloles, i això no. La meva mare es movia molt sobre la roba de cotó i el de forrar les canestilles i tot això. Llavors van començar, esclar, veies la necessitat de la gent que no podia comprar i no tenia possibilitat, però en canvi es feien moltes hores a les fàbriques. La gent, a vegades, els cèntims de les hores o el que fos, saps, venien i et donaven el que podien. No se'ls exigia tampoc, però... Pagaven un tant cada setmana. Cada setmana, el que ells podien. Això va ser un avançament, podríem dir, d'això de pagar terminis. De pagar terminis, sí. Però sí que és cert, això ho havia sentit a dir a casa també explicar, que es feia el sacrifici aquest, sobretot gent més aviat humil. Sí, bona gent, treballadora, que, escolta, però que a veure que havia de tirar endavant i que en canvi doncs es havien quedat poca cosa. I això, bueno, a casa va funcionar molt temps, però ja et dic, vam fer imprimir, o sigui, una fitxa especial que hi havia a les 52 caselles, perquè es veia molt clar, saps què vull dir? Si una setmana no venien, veies allà i deies, home, què li passa a aquesta senyora ara? Oita, fa 2 setmanes que no ve, i llavors quan venia, i doncs, què li ha passat? Oh, mira, és que hem estat malalts, o és que hem això, però, saps? Vull dir, o sigui, hi havia relació amb aquesta gent, perquè era una gent... És el que anava a dir, que això s'establia també un lligam. Hi havia relació, I que el botiguer, en aquest cas, també era una persona com de confiança. Sí. Hi havia molta relació, sí. O sigui, llençols, canastres... Però esclar, és que venia tothom, venien totes les senyores dels fabricants, me'n recordo, els Pierre, els Mercet, saps? Perquè a l'hora de tenir les criatures venien a encarregar el llitet i fèiem el llitet i tot. Això és curiós, això, diguéssim, venien tant la gent benestant com la gent més treballadora. Sí. Perquè aquí a Sabadell això estava bastant dintre de l'ús, això estava bastant barrejant, no? Tot el... Sí. Diguéssim, els senyors no eren tan senyors com a Terrassa, per entendre. No, sí, la gent era més oberta. Eren senyors, però més, hi havia com més un altre fer, no? Sí, un altre fer, sí, me'n recordo molt. I així de fabricants, els García Planes, els Mercet, els Pierre, els Bros. És que era tot un altre Sabadell, aquella època, els anys 40, 50... Sí. Jo diria que fins als 70... Senyora Capella, gent... Bueno, escolta, és una cosa... Sí. I venien les senyores... Les senyores i la meva mare es sentaven allà davant del taulell i com el farem, fem-lo així o fem-lo aixàs, bueno, d'aquesta manera o de l'altra, i a vegades deien, com vostè vulgui, perquè vostè ja té gust i com vostè vulgui. Sí. Clar, era un tracte més de tu a tu. Sí, bueno, però és que els costums han canviat, Ara això no es podria donar, perquè ara és diferent.
Home, jo una de les coses que sí que, bueno, per lo que dius és això, no? Que abans el botiguer, en aquest cas, doncs, Sí, teu pare o teva mare, clar, i entenien amb el que feien. sí, s'establia una relació, saps? Eren professionals. Professionals, i les botigues tenien la personalitat de l'amo, com si diguéssim, de la persona que el portava, mentre que ara és tan diferent, tot és molt més globalitzat i no hi ha... A més, era bon gènere que el mesclans, no? Bueno, sí, home, per- però la gent, tothom tenia bon gènere. Clar, I aquestes botigues tenien una solera totes, vull dir, de les que parlem ara, Clar. saps? Que eren... O sigui, cadascú dintre del seu ram intentava fer-ho el màxim de bé, eren molt professionals. Llavors ens havíem quedat aquí Caldies, allà a la plaça de l'Àngel, Sí. que d'allà sortien també autobusos, no? Crec, o no? O autocars, no? Bueno, sí. Bueno, els autocars que anaven cap a Caldes i Castellà i tot això eren al carrer de la República ara, A Alfonso XIII. Alfonso XIII. Jo diria que eren allà. Allà hi havia la Vallassana, que se'n deia, Val, sí, potser ara que ho dius sí. Que la Vallassana, que els amos es deien segalers. Val, que també eren aquests, estaven relacionats també amb Caldes, no? O no? Sí, els segalers. Clar. Senyora Segalers. I allà encara hi havia la floresta, aquella època, la que venien els xips i tot això? Encara hi és. És la mateixa, no? Sí, són els mateixos. Són els mateixos? Els fills, però són els mateixos. Aquests són els mateixos. Són els mateixos. Sí. I ara al carrer de la República. Al I carrer. tu anaves allà a buscar xips també o no? Hi havies anat? No, jo el que me'n recordo és d'anar a la fira amb el meu avi i llavors allà compràvem els xurros i anàvem a casa amb una paperina de xurros i els xips. No, bueno, sí, A la això. fira que es feia... La fira, sí, hi havia al carrer Indústria, havia sigut la fira. al carrer Indústria, el mateix que anava a Sí. l'estació. La fira de, diguéssim... No, perdona, al carrer Vilarrúbies. Ah, clar, Carrer perquè allà, Vilarrúbies, al carrer m'he equivocat. Indústria, Si no en tinc entès, No, al carrer Vilarrúbies, al carrer Vilarrúbies. que al carrer Indústria tot hi havia Sí, no, moltes els despatxos. Hi havia Els despatxos, sí, perquè la gent venia a Sabadell amb tren, miren, tots al voltant de l'estació del tren, És veritat. i venien a comprar els trajos a Sabadell. Sí, Home, és que tenia molta fama, tots Sí. els trajos, els vestits. sí, però tot aquell carrer, també hi havia despatxos, ara ja no els sé, però Sí, tots els despatxos. a davant de l'estació i al carrer Indústria. Exacte, allà hi havia hagut el pont, també allà més allà al carrer Sí, del Suís. sí, Doncs hi havia el Suís, bueno, que encara hi és. Sí. El Suís, sí. sí, l'hotel, vora l'estació, Vora l'estació. també. I la fira al carrer Vilarrúbies, que s'hi va ser molt temps, al carrer Molt Vilarrúbies. temps, fins que no es va fer l'Eix Macià, que es va poder fer l'Eix Macià. Això ja és de l'època del Ferrés. Ah. Quan hi va haver l'Eix Macià, llavors ens van treure la fira del carrer Vilarrúbies i la van fer l'Eix Macià. Val, és veritat, sí. Que això estem parlant de l'època de l'alcalde Mercet, Sí, aquesta època. Sí, això. sí. Havia vingut algun cop a comprar l'alcalde Mercet o no? A veure, a l'alcalde Mercet es coneixien amb el meu pare. Mm. I, bueno, tenia una avioneta, te'n recordes? Sí, Bé. això és molt conegut. Doncs, a veure, hi va haver una època, a veure, els anys... El meu germà va tenir el catarro i el va tenir molt fort, i jo també, però no tan fort. I hi havia una llegenda que deien que si pujaves a l'aire amb l'avioneta, amb una avioneta, que poguessis pujar uns metres, el catarro es curava. I el meu pare li va dir al Mercet, escolta, què et sembla? I jo recordo haver anat amb el meu pare i el meu germà a l'avioneta del senyor Mercet. Aviam si et passava el catarro. Aviam si passava el catarro. I et va passar o no? Bueno, perquè el papa i el Mercet també tenia una fàbrica textil, te'n recordes? Sí, home, que el Mercet. A Cal Mercet. Llavors hi havia una relació amb el meu pare i el Mercet, i esclar, i un dia li devia dir, és que... I un dia li devia dir, bueno, doncs si vols, mira, i un diumenge al dematí, anem, que el Mercet ens diu que sí, que ens pujarà a l'avió.
I el portava ell, no? Ell vam pujar, jo recordo, jo era petitona, una germana també era petit, però jo aquesta visió la tinc ben clara d'agafar el meu pare el diumenge portant-nos al camp d'aviació i pujar a l'avioneta amb el senyor Mercet i vam donar un vol per Sabadell i vam tornar a baixar i va estar. Però això, sí. I et va passar el catarro o no? Ja no me'n recordo, no sé, però ho deien la gent, saps? Ja no aquelles coses que es diuen. Fa gràcia. Home, ara que dius això, allà a Cal Mercet, la piscina de Cal Mercet. Sí, i una guarderia que tenia perquè la gent que treballava pogués deixar les criatures. És veritat, sí. En recordes, d'això? I recordo també, això m'ho explicava també la meva àvia, que va ser dels primers que es va fer un economat. Ah, sí, l'economat de Cal Mercet, també, sí. Que era pels treballadors. Sí, pels treballadors, sí. Que també anava algú d'estrany que si et deixaven el carnet. Bueno, sí, te'l deixaven, sí, que se'l deixaven. Però va ser dels que es va poder comprar més barat. Sí. L'economat. Sí. Sí, però la guarderia de Cal Mercet també, la gent, les dones perquè poguessin anar a treballar i deixaven les criatures en allà i les... Bueno, això també va ser també tot Sí, una novetat. una novetat, sí. Sí, són coses pioneres, no? Sí. Coses pioneres que surten i es fan, clar. Plaça de l'Àngel, i llavors, diguéssim, si llavors continuaves pel carrer La Salut. Sí, el carrer La Salut jo no el recordo tant perquè ja no era tant el meu carrer, sé que hi havia un forner que feia cantó al carrer La Lluna, Sí. que precisament es deia Masclans, igual que nosaltres, i no eren parents. No. Després va canviar. Però jo del carrer de la Salut potser no recordo més botigues, cap allà al fons, al final no recordo més botigues. És que a més quan ets petit i també segons quina època això quedava com lluny, no? Sí, jo recordo més el carrer del Sol, Sí. perquè la meva àvia, la mare de la meva mare, vivia al final del carrer del Sol. I jo hi anava molt a casa la meva àvia i aquell carrer me'l recordo. I què recordes? Recordo d'aquell carrer que hi havia un ferrer que ferrava els cavalls, que encara hi és, o sigui, anant avall. El carrer del Sol és el de la cooperativa. No, el carrer del Sol és el carrer... Ah, sí, el de la cooperativa. Sí, això mateix, sí, el del Teatre del Sol i tot allò, sí, la cooperativa. Doncs a la cera del davant de la cooperativa, penso que un cantó abans, una mica abans de la cooperativa, si t'hi fixes, fixa-t'hi, hi ha una casa que encara és antiga, que té unes portes de fusta amb ferro i uns claus clavats, que al terra, al pedrís, al graó de la cera, encara hi ha el senyal de les roderes dels carros, fixa-t'hi. I allà hi havia un ferrer. I sempre hi havia cavalls i carros que els portaven a ferrar. Jo havia vist a ferrar els cavalls en allà, aquell carrer. Fa unes xispes perquè ho feien en ferro, saps? I els clavaven els claus i tot això. I els aixecaven la pota i els ferraven els cavalls. I allà hi havia hagut un ferrer. I aquesta casa, precisament l'altre dia ens la miràvem amb la meva germana, que vam pujar un tros i parlàvem de coses, i ens vam aturar davant a la cera del davant i jo dic, és que tu te'n recordes que hi havia cavalls aquí? Sí, hi havia cavalls, molts cavalls i carros, i portaven el cavall a ferrar, a canviar les ferradures. Bueno, és el que dèiem abans, és que abans el mitjà de transport, el cotxe va anar guanyant, però de cavalls. Sí. Jo recordo, finals dels anys 70, 1970, encara se'n veia algun de carretera. Sí. Per Sabadell encara se'n veia un o dos, encara els veia. Sí. Clar, era tota la... I el carrer del Sol anava a parar a la via. Sí. Hi havia un pont, te'n recordes d'aquell pont amb un forat? Encara l'havia vist, sí. Aquell pont amb el forat. Aquells tros en deien la Rambleta. La Rambleta. I al final del carrer del Sol, si tiraves a l'esquerra, a on anaves a parar? Hi havia a la carretera de Barcelona... A la dreta. Sí, al carrer, baixant. Baixant, a la dreta, a la carretera de Barcelona.
Hi havia un bar també allà que en deien a Cal Cuscó, a Cal Cuscó, que ara està tancat i que ara barrat, està tancat i barrat i que fa pena aquell edifici. però T'han ja s'hi deixat. feien també convits i s'hi Sí, feien- molta cosa, sí. Sí, Cal Cuscó. Sí, sí, sí. Senyor Cuscó. Eh? Sí, sí, sí. I a l'esquerra, I a l'esquerra, bueno, ja devien anar a la Rambla i llavors hi havia no sabré, un restaurant que també que feia cantó a la Rambla, Sí. Cal Paner, Cal Paner Cal Paner, a Cal Paner, i la Peadero. la Peadero, Tu això ho recordes? sí, i a Cal Gorina. I Cal Gorina. El meu avi havia treballat, el pare de la meva mare havia treballat a Cal Gorina. A Cal Gorina, bueno, també els peixits Gorina també eren molt... Sí, tenien molta sí. fama, El meu avi va ser, o sigui, el senyor Gorina, el que explicava l'avi era que era un senyor, tenia molts diners, era el senyor Gorina, però en el fons era tímid una mica, però era caçador abans, i l'avi meu era caçador, i anaven a caçar. I llavors amb tots els caçadors i amb tot feien un dinar, saps, i dinaven. El meu avi sempre anava amb el senyor Gorina, se li cuidava de l'arma i se li cuidava de tot, i el senyor Gorina, ell era esplèndid i a vegades pagava, però no volia pagar ell, i li deien al meu avi, li donava els cèntims, li deia, vés, paga tu, vés a pagar això. Perquè l'avi, jo del Cal Gorina n'he sentit a parlar pel record aquest del meu avi, que com que anaven a caçar, doncs s'enduia l'avi i l'avi li cuidava l'escopeta i li cuidava que tingués la munició i tot això, a Cal Gorina. I esclar, carmelites, llavors a casa, i llavors, esclar, sortíeu els diumenges, anàveu al cine, així amb els pares... A veure, et diré que no vaig anar al cine fins que no em vaig casar, al cine sola no hi vaig anar fins que no em vaig casar, perquè a casa meva no em deixaven anar enlloc, o sigui, sempre havíem d'anar acompanyades. Però això era bastant comú a l'època. Sí, no hi havia manera, no hi havia manera. Però per ser noia? Per ser noia, sí. Sí, perquè el meu germà, és que el meu germà passava per baix, baixava de casa meva, passava per baix a la botiga i deia adeu, i tothom li deia adeu, i ningú li preguntava on anava. I jo quan havia de marxar, mama, me'n vaig, bueno, i on vas ara? Bueno, doncs jo ara ens trobarem amb la meva amiga, amb això, allò, i on anireu? Bueno, anirem a donar un vol o el que sigui. Jo havia de donar tota l'explicació. El meu germà era més jove que jo el recordo que baixava l'escala, s'anava i deia adéu-siau, i tothom li deia adéu, i ja estava. No li preguntaven res, i en canvi, saps què vull dir? Perquè eres noia, clar. Era una noia. Per això, llavors jo, quan em vaig casar, el meu marit era més gran que jo, i de seguida vam estar poc temps promesos, i llavors ja, però allò d'anar al cine, jo no hi anava al cine. I quan anàveu a donar un vol, així que deies... Anàvem a donar un vol al vespre, perquè, a veure, els diumenges sempre anàvem a la faràndula. La faràndula tota la vida, cada diumenge, tots a la faràndula, fessin el que fessin. Però hi ha la faràndula de quan estava el Càcer al carrer de les Planes. El Càcer? Abans havia sigut l'Esbarjo. L'Esbarjo, el Càcer, l'Esbarjo, quanta història aquí hi tenim. Doncs llavors, ja quan jo vaig començar a tenir 14-15 anys, amb les meves amigues de la faràndula, de les meves amigues, ens anem a donar un vol de Rambla, i anàvem a donar el vol de Rambla, però la meva mare a vegades encara em deia, però a quina hora tornaràs? I no, només anirem un parell de vegades amunt, un parell de vegades avall, i sortint de la faràndula era tot el vol de Rambla que jo feia amb alguna amiga meva. Això és una cosa molt de Sabadell, donar un vol de Rambla. Et trobaves a tothom. O sigui, és igual, encara que ara tothom es troba amb el mòbil, no? Nosaltres anàvem a donar un vol de Rambla i els veies a tots. Tant els nois com les noies, com tot. Rambla amunt i Rambla avall. I allò era fantàstic. Les Rambles, clar, es comptava, diguéssim, des de la Peadero fins... No,
Arribaven fins a l'actualitats. Fins a l'actualitat. A l'actualitats, fins cap a... De l'actualitats en avall ja era... Terreny perillós. Ja, no perillós no, però no... Sí, el vol de Rambla era un tros més curt. L'actualitat, recordem que era un cine que hi havia a la cantonada Del carrer a les Planes, sí. Cantonada amb Rambla, Sí. davant del sindicat, Sí. davant del casal Pere IV. Sí, més o menys, sí. I l'altra cera no era tan bona com aquella, com aquesta. La bona, aquesta, la del Catalunya, la del... Saps? I què recordes? Recordes tots els locals que hi havia? A veure, a Catalunya hi havia hagut Ràdio Sabadell, a dalt. Sí, havia estat Recordes? el primer pis. Ràdio Sabadell. Catalunya amb Tiara Alçara. Al Sara, sí. Després hi va haver la Gisbert, no sé si te'n recordes, que venia a Mobles, aquesta és més cap aquí. Hi havia dos barbers, el Fuster i l'altre, el Roca. Fuster, crec recordar-ho, no tinc gaire record. El Fuster, sí, aquest era molt amic del meu pare. Molt amic del meu pare era el Fuster. El meu pare sempre va anar al Fuster. Però això era quasi abans d'arribar al Grau, Ràdio Grau. Després venia el Ràdio Grau. Clar, eren aquests barbers. Sí. Hi havia Cal Ballús, pot ser? Sí, Benús. O Ballús, sí, però no sé què feien aquesta gent. Perquè eren... dentista, sí, és veritat. Perquè tenia la porta com molt tancadeta, no es veia gaire. Ara, encara hi és, està igual aquesta porta. Sí, no, doncs sí, era el dentista. Cal Ballús eren els que, diguéssim, el Rivia Celarios, que van fer els primers cinema allà a la plaça Doctor Robert pel 1900, quasi quan es va inventar el cinema. Bueno, això ja no era més... Sí. Cal Grau? Sí. I llavors hi havia Ràdio Grau? El Ràdio Grau. Què més hi havia, llavors, més avall? La policia, la policia, no el recorda? La comissaria de policia. Els grisos, no? Els grisos, sí. A l'altra cera no sé qui hi havia ja. Però la bona era aquesta. Sí, o sigui, des del Catalunya, des del començament... Que la que feia cantora la perfumeria Solsona. És veritat. Te'n recordes, de la perfumeria Solsona? Sí. Sí, era molt petit, però sí, després ja sí. O sigui, la que feia cantora la perfumeria Solsona. Després ja venia la ràdio, l'escala de Ràdio Sabadell. I llavors de davant hi havia l'Uterpa. L'Uterpe, sí. L'Uterpa, que era el restaurant. El restaurant i una sala de... Te'n recordes? El cine. Sí, el cinema. I llavors havien fet concerts, hi havia una sala... Sí, llavors al costat hi havia allò... El restaurant de Cal Flaquer. El Flaquer. Sí, el restaurant Uterpa, Cal Flaquer. I avall, ja fins... A veure, hi havia hagut una... Pel cantó aquest de l'Uterpe, hi havia hagut la ferreteria Puigmartí. No te'n deus recordar. He vist fotografies, jo era molt petit. Però jo encara l'havia vist, aquesta ferreteria Puigmartí. I llavors hi havia la Cubana. Exacte. La Cubana. Això mateix. Sí, la Cubana. I l'estació dels catalans. I l'estació dels catalans. I al traspassar la cera havia hagut telefònica. Clar, perquè tu, en aquesta època encara s'anàvem per demanar... A casa devíeu tenir telèfon, no? Sí. Però no era comú, tampoc, tenir telèfon. No. Per telefonar a Barcelona havíem de demanar conferència. En castellà. Oiga, señorita, póngame con Barcelona, por favor. I havíem de telefonar a Mallorca. Bueno, pues, a ver, hay 3 horas de demora. 3 horas de demora, es que es urgente, tengo que pedir unos cabassos, perquè Mallorca era el puesto que feien els cabassos de Palma. Saps? Els cabassos de Palma. Mallorca feia els cabassos de Palma extraordinaris. I clar, havíem de parlar amb Capdepera i aquests pobles de Mallorca, i havíem de fer les comandes, el que sigui. I havies de demanar conferència. Però sempre, esclar, en castellà. I a vegades et deien això, és que hi ha 3 hores de demora. Mare de Déu, 3 hores de demora. Vol dir que... I a Barcelona a vegades també hi havia demora.
Clar, tot era amb operadora, clar, era la centraleta, amb Sí, operadora, sí. clar, estem parlant anys 40, Sí, 50... sí. Sí. Bé, nosaltres havíem arribat a tenir només 4 números, 22, 55, i llavors ja van posar el 96, que llavors ja no hi havia... O sigui, el 91 era a Madrid, 96 era aquí a Barcelona, saps? Sí, els primers. Els primers que van fer per regions, els prefixes. Llavors ja no vam d'haver de demanar, però si no, no havíem de demanar conferència, llavors, saps? Fins que no hi van posar el prefixe, cada vegada que havies de telefonar en una altra província, havies de demanar de passar per telefònica. Exacte. Sí, que només podies parlar, diguéssim, sense passar per l'operadora, només a Sabadell. A Sabadell. Ja només per parlar en Barcelona, digues de Sí, a Sabadell, o no sé si... Sí. bueno. Clar. Jo havia... La meva mare, la seva família era d'Olesa de Montserrat, i jo havia anat a passar alguna temporada a casa dels cosins de l'Olesa, i me'n recordo que a vegades em deien que vols telefonar a la mama, perquè si m'enyorava una mica així, havíem d'anar a la central a telefonar, hi havia unes cabines, perquè la gent no tenia telèfon. Això va durar fins als anys, quasi fins als 80, Va Sí, durar molt, això. sí. Llavors va haver-hi la gran canvi. Sí, el gran canvi, sí. Quantes coses, oi? I així per anar acabant tot això. Cinemes, això quan vas anar al cinema, te'n recordes del cinema? Hi anàveu també, ja casada, així? Sí, bueno, l'Uterpe, sí, anàvem a I l'Uterpe. com ho recordes? De fet, molt, tampoc hi vaig anar després de més gran, quan ja tenia els nens més grans, que llavors anàvem més a Barcelona. Aquella època que hi deien el cinema d'ensaig, cinema d'ensaio. D'art i ensaio. D'art i ensaio. Sí, d'art i ensaig. Llavors, potser és quan vam sortir, però és que pensa que jo de seguida vaig quedar embarassada i vaig tenir les criatures i sortir molt. Tampoc no... Però sí, anàvem al cine quan ens semblava. Deixàvem els nens amb la meva mare i anàvem al cine. Sí, però més que res recordes, a part d'anar-hi, no recordes si hi havia molts cines a Sabadell? A veure, el Cine Rambla, Sí, el Rambla, l'Imperial, l'Imperial, l'Uterpe, i després van fer el Monte Carlo, a Monte Carlo, de dalt. i després al carrer Major van fer un cinema de no sé què dir-ne, però bueno. Sí, és veritat. I tot això, i els campus? Els campus, jo el recordo, recordo els campus com més que res com una sala de ball, però que hi anaven com, les persones, els treballadors, o sigui, més popular, saps? A casa meva havíem tingut sempre minyona, noies que es quedaven a dormir i tot, i me'n recordo que vam tenir una de molt joveneta que li feia una il·lusió als campus i em deia a mi que em vols pintar, perquè jo li deia, sí, me'n recordo que abans de marxar encara li feia una ratlleta a l'ull i tot, li deia, bueno, va, passa tu bé, i se'n anava als campus. Vull dir, era una cosa, jo no hi havia anat als campus. Bueno, els campus eren un espai molt gran. Sí, però havien fet, no sé si ho recordo malament, que havien fet a l'aire lliure a l'estiu. Bueno, sí, ja no ho vaig veure, ja es van tirar a terra, però ja, diguéssim, era una zona dels campus recreatius, que es feia cinema, es feia ball, se jugava... Sí, però jo recordo com si a l'estiu haguessin fet a l'estiu feien alguna pel·lícula a l'aire lliure. A l'aire lliure. Recordo més haver anat alguna vegada a l'aire lliure als campus que no pas el que és el ball i tot això. El que a la meva època, el que fèiem eren festes particulars. O sigui, ens trobàvem les amigues i a veure, aquí, què fem? Va? Sí? Doncs vinga. A casa meva, per exemple, que teníem el menjador una mica gran i una terrassa una mica gran, i, bueno, 4 pastes, una mica de cava o el que sigui, i un tocadiscos, i ens trobàvem la colla de nois i la colla de noies, i ens fèiem les festes... Això, abans de casar-nos, ens feien les festes nosaltres. I a vegades podies dir, bueno, és que vaig a casa de la Maria Cinta, o papa, aquesta setmana, si ens deixessis venir, bueno, doncs va, que vinguin a casa. Això sí que ho havíem fet. I les verbenes.
Sí, Sí, les verbenes també, sí. Allà, sí, les verbenes, però en cases particulars. Havia anat a la verbena del casino, El casino dels recordem senyors, que estava al carrer Sant Pau, al costat del principal. sí, al costat del principal. Però llavors el casino també va haver el tennis, la verbena del tennis, a Bellaterra, Sí, a Bellaterra. que em sembla que també era una mica del casino, els senyors també hi anaven allà, Podia ser. podia ser. I jo havia anat a les verbenes del tennis, que per Sant Joan, Sant Pere, perquè Sant Pere era festa, ara no és festa, però Sant I Pere també era es feia festa. verbena. I és menys, però es feia verbena. I sí, i llavors el que passa que els meus pares encara eren joves i anàvem a la verbena. El meu pare, en casa meva, amb el papa i la mama, tinc fotografies que amigues meves venien amb nosaltres perquè doncs, venien els meus pares, perquè si no els seus pares no els hi deixaven anar, però bueno, havíem anat 4 o 5 amigues meves i els meus pares a la verbena del tennis i tot això. I després jo ja em vaig casar l'any 61, vull dir que ja està. Bueno, però també era una època també les noies també us casàveu més joves, no? Era Sí. una època en general, Sí. ja hi havia de tot, Sí. però Bueno, és que majoritàriament també- quan econòmicament ja podies, clar, jo, en el meu cas, quan el meu marit, bueno, quan el meu promès ens vam casar, vam estar poc temps promesos i ens vam casar així que vam poder, perquè, vull I dir... llavors ja vau poder marxar fora de casa? O No, jo, bueno, casa meva és gran, I vau quedar a casa amb els i de la part de la botiga dalt que hi havia un magatzem, van escurçar un tros de magatzem i ens vam muntar un piset, bueno, un petit no gaire gran, i ens vam casar i vam poder anar a viure a casa, sí. Però a part de tu, diguéssim, el que s'estilava, diguéssim, aquella època aquí a Sabadell, que era... Sí, No, la gent buscava en un pis o un... Sí, no, sols, no, amb els pares no. I tu, vull dir, així en general, es pot dir que a Sabadell, aquesta època, vull dir, sobretot la gent treballadora, sí que hi havia treball, que la gent feia hores, Sí, que guanyava sí, la vida. sí. Jo penso que sí, jo penso que sí. Hi Hi va haver uns anys molt bons, molt bons. Després no, però sí, del tèxtil, no? el tèxtil. El que jo conec, Sí, no, en general, no van el tèxtil va ser, 60... clar, no sé, la gent, les senyores, per exemple, podien fer feines a casa, tot el que era escotiar les peces, cosidores de peces, saps què vull dir? Inclús les dones podien treballar a casa. Clar. I hi havia famílies que hi havia més d'un sou, i això, no sé, Però això ho veies, diguéssim, comparat als anys 40 amb els anys 60, es veia un canvi a Sabadell, diguéssim... a veure, jo dels anys 40, vaig néixer als anys 40, no jo, però jo he viscut una època que la gent podia fer coses, sí, podia fer coses, sobretot Can Uriach, per exemple, jo recordo les primeres barraques de Can Uriach o allà carretera de la Salut, que també hi havia aquelles, la gent que van venir, al cap de poc temps, treballant molt, fent molts sacrificis, però van venir amb ganes de treballar i es van anar situant. Can Uriach jo penso que és l'exponent més... les primeres barraquetes, les primeres coses que es van fer, però ha sigut ara un barri però que la gent està molt ben situada. Sí, a vegades inclús millor que... Entesos. Clar, és que els transportistes, tot, saps? Hi havia molta... O sigui que aquest Sabadell, diguéssim, del teu record, aquest Sabadell de quan eres així jove, més petita, Sí. és un Sabadell molt diferent, no, diries? Sí, molt, molt. Ara no té tanta... Bueno, no té tanta personalitat ara Sabadell, no sé, saps? Això del vol de Rambla dels diumenges. Sí,
era tot molt més entranyable, més... Bueno, tal com ho veig jo, I esclar, Sabadell aquella època també comparat, per exemple, amb Caldes o altres pobles així del Rodal, també era una ciutat, no? Es veia molt... Sí, clar, és que poder venir a Sabadell... Bueno, el meu avi va dir, me'n vaig a Sabadell perquè hi haurà més vida, sí. Això es notava, no? Sí, sí. Bueno. Bueno, doncs res, moltes gràcies i no sé. hem fet així una repassada. Bueno, hem fet una bona xerrada, no? Sí, una miqueta. Res, moltes gràcies. Recordar coses i ja està. Molt bé, gràcies a vosaltres.